En la darrera junta de portaveus, l'alcalde Toni Francès va anunciar la proposta de que l'artista Antoni Miró fora declarat fill predilecte i medalla d'or de la ciutat d'Alcoi, per la qual cosa es convoca una ponència, és a dir, un escrit amb l'argumentació del per què mereix aquests reconeixements. Aquesta ponència passarà a la Comissió de Serveis a les Persones, on es farà una primera votació. Seguidament, i previa el ple municipal, hi haurà un temps perquè les persones interessades, tant a títol individual com col·lectiu, puguen fer les seues aportacions i adhesions a la ponència que serà llegida per l'alcalde Toni Francès en el ple municipal on es lliuren aquestes decisions. Sense cap dubte, Toni Miró mereix aquest reconeixement no només per la seva trajectòria artística en diversos àmbits com la pintura, l'escultura, el cartelisme o la ceràmica o el dibuix, també per la seva tasca per fomentar la cultura. És un artista amb majúscules i, com ell mateix es defineix, un treballador de l'art, Miró és un gran representant de la nostra ciutat, ha destacat l'alcalde Toni Francès. Antoni Miró naix al Coll a l'any 1944, viu i treballa al Mas Palmo. Al 1960 rep el primer premi de pintura de l'Ajuntament del Coll. El mes de gener del 1965 realitza la seva primera exposició individual i funda el grup Alcoi Art i en 1972 el Grupo Denuncia a Brescia, Itàlia. Són nombroses les exposicions dins i fora del nostre país, com també els premis i les mencions que se li han concedit. És membre de diverses acadèmies internacionals. En la seva trajectòria professional, Miró ha combinat una gran varietat d'iniciatives, des de les directament artístiques, on manifesta l'eficaç dedicació a cadascun dels procediments característics de les arts plàstiques, fins a la seva incansable atenció a la promoció i foment de la nostra cultura. La seva obra, situada dins del realisme social, s'inicia en l'expressionisme figuratiu com una denúncia del patiment humà. A finals dels anys 60, el seu interès pel tema social el conduís a un neofigurisme, amb un missatge de crítica i denúncia que als 70 s'identifica plenament amb el moviment artístic anomenat Crònica de la Realitat, inserit dins dels corrents internacionals del pop art i el realisme, prenent com a punt de partida les imatges propagandístiques de la nostra societat industrial i els codis lingüístics utilitzats pels mitjans de comunicació de masses. També cal destacar la creació de la Càtedra d'Art Contemporani Antoni Miró amb l'objectiu de promoure i contribuir al coneixement i a la difusió de l'art contemporani, especialment valencià, duta a terme per la Universitat d'Alacant, juntament amb Antoni Miró, l'Ajuntament d'Otos i l'Ajuntament d'Alcoi. La Càtedra d'Art Contemporani Antoni Miró és un nucli de reflexió, debat, recerca i divulgació en el camp de l'art plàstic contemporani, així com de les seues relacions amb el pensament i amb la resta de manifestacions artístiques, literatura, música i cinema, entre d'altres. La medalla d'or de la ciutat ha sigut lliurada amb anterioritat a personalitats com Camilo VI, Ricardo Senabre, Isabel Clara Simó, Juan Gil Albert, Ovidi Montllor, Amando Blanquer o Ramon Castanyer, entre d'altres, i atorgada a títol col·lectiu a la Universitat Politècnica de València, Assemblea Local de la Creu Roja o el Cos de Bombers d'Alcoi i, recentment, al Círculo Industrial, per posar sols alguns exemples.